Les persones necessitem de persones i necessitem de l'escalf de les persones que tenim al voltant per afrontar el gran desafiament que hem tingut. Moltes gràcies a tots per ser aquí. Gràcies també a tot l'equip directiu de l'ICS que ens està acompanyant i que també volia ser amb el territori. Gràcies a la regió del CatSalut que també ens acompanya i que també vol ser amb nosaltres. I el meu fill gran em va dir: i si ens dones tasques a nosaltres? I si compartim? I si ens ensenyes? I si ens deixes? I aquesta va ser la primera reflexió. Les coses les fem junts. La nostra força és cadascuna de les persones que formen els equips d'atenció primària. Agrair-vos moltíssim tot el compromís que heu tingut. A tots els que esteu, que sou assistencials, vau ser la primera línia. A tots aquells que a vegades, per estar en segones, mitges línies, agrair. I a totes les direccions dels equips, a totes. Què hem après? Que l'ICS no és burocràtic. Amb aquests professionals es pot fer tot. Els professionals de la Catalunya Central, de l'Institut Català de la Salut, ahir, avui i demà hi tornarem a ser, perquè hi som.